Imatges que ens arriben des de Manacor d'avui a matí, amb aquest cel que estava una miqueta ennigulat per aquest pas de nígols als cims que venien des de l'oest. Durant la tarda ja el dia s'ha aclarit més i de fet aquí la temperatura també ha pujat avui i bastant, fins als 20 graus. Atenció perquè hem tingut avui temperatures molt altes a totes les illes, com tot seguit veurem amb el llistat de màximes. I ara si fem un salt també cap a Lluc, cap a la Serra de Tramuntana, aquí veurem com l'ambient avui també ha estat molt semblant, de fet amb aquests nígols alts i prims, aquests cirrus que entrenyinaven el cel, també d'avui matí aquestes imatges que ens arribaven, i aquí la temperatura ha estat una miqueta més fresca, entorn als 14-15 graus, també perquè estem a més altura, a uns 1.000 metres d'alçada, per tant, allà la temperatura molt més confortable que no pas a la resta de l'arxipèlag. Bon vespre, comencem febrer amb temperatures que són inusualment altes per aquesta època de l'any, valors d'entre 15 i 20 graus de forma general i també valors que han arribat fins als 23 graus en alguns punts de les illes. Tot seguit comencem amb fotografies del dia d'avui, com sempre, la primera des de Ciutadella amb aquesta bonica posta de sol que teníem en aquest punt de Menorca, també es grau a Menorca aquest cel bastant ennigulat que teníem durant tot el dia amb aquests nígols alts i prims, també a Vilassafuller, imatge preciosa que ens envia Miquel Àngel. Ara fem un salt cap a Mallorca, cap al nord, cap a Can Picafort, també amb aquest cel bastant ennigulat, igual que també cap a la colònia de Sant Jordi, també a Selva, aquest dia bastant gris amb aquests nígols que han anat creuant, però tot i així un dia molt agradable pel que fa a temperatura. A Santa Maria també molts nígols alts i prims, com també al Puig de Massanella, imatge que ens envia Tània, també a Portals Nous aquesta bonica posta de sol i finalment acabem el nostre repàs amb fotografies des de Puerto Colom amb aquesta preciosa posta de sol que s'envia Joana. Doncs bé, fet aquest repàs a les fotografies del dia d'avui, ara comentarem les màximes que han estat molt altes, insistim, 23 graus hem arribat cap a Pollença, també 23 a Son Servera, cap al nord de Mallorca, 22 també cap a Calvià, cap al ponent de Mallorca, 21 graus a Sant Joan de la Britxa, a Eivissa, a Muro, també altres registres molt elevats de temperatura a la resta de les illes, també a les Pitiuses i a Menorca, tot i que a Menorca valors una miqueta més baixos que no pas a Mallorca o Pitiuses, 21 graus també a Santa Maria, a Porreres, 20 graus a Sant Antoni de Portmany, també 20 graus a Sant Francesc, a Formentera, i com dèiem, a Menorca, valors més baixos de temperatura, entre els 17 i els 18 graus de màxima. Ara veurem les imatges del Meteosat d'aquest capvespre, amb aquest pas d'aquest front molt esquifit que ens ha creuat durant tot aquest matí, i de fet durant el capvespre també ens ha creuat una altra línia de nígols, aquesta d'aquí, que era ben poc important, i com veiem amb la darrera imatge que tenim del Meteosat, podem comprovar com ens està creuant ara mateix aquesta banda de nígols. Ara si veiem el mapa isobàric previst per les properes hores, veurem com l'anticicló continua un dia més a nosaltres, molt tossut, passat, de fet amb aquesta llengua que ens injecta a tota la Mediterrània més occidental, i dilluns, començant la setmana, igualment amb aquest anticicló, que es continuarà persistent un dia més amb nosaltres, garantint-nos un temps molt estable en la nostra Mediterrània més occidental. Ara ja si veiem el pronòstic de cara a demà, podrem comprovar com demà serà un dia amb bastants nígols, com avui, molts nígols alts, prims, que deixen el cel molt enteranyinat. Això sí, també amb boires matinals que s'esperen cap a la costa sud de Menorca, però que s'esvairan ràpidament, creiem, i les temperatures demà també seran notícia entre els 18 i els 20 graus de màxima. A Mallorca, mateix panorama, molt de sol per tot, això sí, també boires matinals cap al migjorn mallorquí, també cap a punts del Llevant, també s'esperen mar endins cap al sud de Mallorca, també en aquest sector, esperem que es dissipi mica en mica, com segons passin les hores, però tot i així, el dia serà demà bastant calorós, pujaran una miqueta més les temperatures, i atenció, demà 24 graus a Muro, 25 a Palma, 24 a Campos, molts valors superiors als 20 graus demà de màxima a Mallorca. Però només a Mallorca, també a les Pitiuses tindrem valors molt elevats de temperatura, amb aquest sol que dominarà per tot, alguns nígols prims poc importants i temperatures entre els 20 i els 21 graus de màxima. Pel que fa a la situació marítima demà, situació bastant tranquil·la, molt plàcida, amb aquest vent que bufarà de llebeig, també de ponent, amb aquestes àrees de marejola, tot estirà maró, això sí, cap a punts de Còrsega, Sardenya, cap a Provença, en aquest sector d'aquí, tindrem forta maró amb onades que en aquest sector poden superar els 2 metres d'altura, però en canvi, a casa nostra, una situació ben tranquil·la. I ja si veiem abans la previsió pels propers dies, veurem com de cara a dilluns el dia serà molt similar, encara poden pujar una miqueta més les temperatures, entre 1 i 2 graus, però ja no s'esperen grans ascensos de temperatura, tot i així, valors de 24-25 graus segurament arribarem, amb aquestes boires també que tindrem de nou matinals. De cara a dimarts el temps continuarà molt estable, però començarà mica en mica a canviar.
També les temperatures seguiran estables, ja no pujaran més, tocaran sostre, però a partir del capvespre arribarà aquesta massa d'aire més fred, aquest vent de tramuntana, vent del nord, que es reforçarà de cara a dimecres, i serà ja quan dimecres, amb aquest vent de tramuntana, baixin les temperatures, cauran dràsticament, valors que poden caure entre 5 i 8 graus en conjunt a totes les illes. Per tant, simbolitzem aquesta baixada més que notable, dràstica, contundent de les temperatures. Per tant, com veieu, fins llavors, fins dimecres, tindrem uns dies molt estables, tranquils, assolellats i amb temperatures molt més altes del que tocaria. I ja, per acabar, com sempre, hem recollit les millors fotografies del dia d'avui, que hem rebut unes quantes, i aquesta és una bona mostra. Això és tot, que passeu una molt bona nit.